Les noies. El record necessita dir algun nom per conviure amb allò de què té por. Pensa en ella. La va començar a perdre en abraçar-la la primera nit. L'home, en trencar el passat com una guardiola, a dins no hi va trobar res més que fosca. En els ossos del temps no hi ha tendresa. Els llocs ja no existeixen. Les noies ja són velles o estan mortes.